Desig de l'ànima, de Francesc Camprodon Lafont. Ja que de cor per l'infinit sospiro, jo vull davant de mi que ni el cel ni la terra a on jo miro mai se li vegi el fi. Jo vull sentir de nit les brises soltes, passar pel meu costat, i aquell brunzi del mar que tantes voltes m'ha omplert de soledat. Les 1000 estrelles que els meus ulls albiren, d'ençà que visc el món, les aguaito de lluny i elles me miren i vull saber què són. Vull desertar d'aquestes platges mudes on tot és tan petit. Vull seguir les regions desconegudes on s'amaga la nit. No vull que l'ombra dels meus ulls m'amagui l'eterna veritat. Jo vull que el mateix Déu amb sa mà apagui la set que m'ha donat. En l'ambició de tot lo gran calento, en lo foc del cervell i en la febre del cor que em bull i sento que sóc guspira d'ell. Heu escoltat Desig de l'ànima de Francesc Camprodon Lafont.